Bueno, i doncs començarem. Que me sentiu tots? Sí? Bueno. Bona nit a tothom i benvinguts. Escriure i descobrir-se. Ser la matèria primera dels propis relats, la vida com a novel·la, i nosaltres com a personatges de ficció. Tot a partir de fotografies de l'àlbum familiar. Aquest era el punt de partida del taller d'escriptura Narrar la vida impartit per la Mariona Fernández al curs 2016-2017 a l'Escola d'Adults de Ferreries. Aquest taller ha estat l'origen immediat d'aquest recull de relats. Però el desig per donar forma literària a records i inquietuds personals ve de molt més enfora. Ella, mo mare, malgrat lamentar-se de no tenir prou bagatge cultural, una base molt fluixa en paraules seves, perquè només va poder anar a l'escola fins als 12 anys, sempre ha estat una persona molt llegidora, molt inquieta social i culturalment, carregada de sensibilitat enfront les injustícies i desitjosa de deixar constància escrita d'allò que ha viscut i pensat. Aquestes ganes d'aprendre que sempre ha tingut també la van portar a cursar durant 2 temporades seguides uns cursos d'escriptura que impartia en Miquel Maria i que d'alguna manera van tenir continuïtat amb el taller de na Mariona que ja he citat. D'on li ve, mo mare, aquesta afició per la lectura i per l'escriptura? On o quan comencen realment l'una i l'altra? Quan hi pens, la primera imatge que em ve al cap és que a casa, aprofitant qualsevol festivitat, mai faltaven per en Tomeu i jo els llibres com a regal. Una altra imatge, molt més concreta però també significativa, és la d'ella, asseguda a la taula del nostre menjador, crec que amb en Miguel Ángel Limón, proposant-li fer de corresponsal al diari Menorca, que va exercir durant 13 anys. Però més enllà d'aquestes imatges primeres, ràpides, m'arriba, com no, la imatge del seu pare. Aquest pare que escrivia poemes d'amor, de sentiment religiós o d'enyorança mentre era a la presó durant la guerra, però que també s'engrescava pacientment a redactar de dalt a baix el butlletí d'apicultura. Era un pare, el meu avi Jaume, un home amb un incansable afany d'aprendre, que quan sortia de casa sempre tornava amb un llibre a la mà, comprat a la llibreria. Un home que va passar de la vella i entranyable Olivetti, queda molt bé s'ha de dir Olivetti, però en realitat era una Halda, a la màquina elèctrica, i que ben segur s'hagués comprat un ordinador si la informàtica no hagués arribat massa tard a la seva llarga vida. Quan la Joana era petita, a casa hi havia revistes, alguns llibres, però cap d'ells infantils. Hi havia, això sí, la tradició oral, la de les rondalles a la vora del foc, al lloc de Romanou. Quan van anar a viure al poble del carrer Nou, na Joana recorda les clàssiques novel·les ejemplares i els llibres escolars del germà Joan que estudiava al seminari. De tot això en parla en un dels seus relats, el que es titula El meu primer llibre, i que comença recordant El libro de las niñas i un poema de Machado amb el que, com diu ella, va entrar al món de la lectura per a no sortir-ne mai més. Devia tenir uns 7 o 8 anys. Ma mare va néixer a Ferreries l'any 1947 i aquest és el marc dels seus relats, Ferreries i els anys 50. I per tant aquests relats que descriuen una època i unes maneres de fer esdevenen també el retrat del poble. Passejos de diumenge, caradol, tradicions religioses, anar i venir de l'escola amb un ase caparrut. Són relats a relats d'aquesta terra, a la seva gent i a una manera de fer, com assenyala na Mariona Fernández al pròleg. N'hi ha un, però, un poc especial, perquè retrata de manera molt precisa el paisatge humà de la seva infantesa. A enfilall de personatges, na Joana, repassa alguns dels personatges que van poblar la seva infantesa i també la de molts altres veïns, de Ferreries. Persones entranyables com Sor Margarida Reus, misterioses com en Bet del Líban,
o que feien por, com el solitari saio del carrer de sa plaça. Els relats són gairebé tots d'infantesa, també d'adolescència. Són relats íntims, personals, les persones, els objectes, els fets importants, les històries que l'han acompanyat tota la seva vida, escrits en paraules senzilles, però plenes de sensibilitat, i crec que aquesta és, si no la més important, una de les qualitats del llibre. Hi ha històries entranyables i tendres, pròpies de la innocència de la infantesa, com un esdeveniment màgic, que explica quan en els boscos de Romanou, després de les primeres pluges, hi naixien esclata-sangs, però també i de manera inexplicable, rajoles de xocolata per fer feliços els infants. D'altres són punyents i dolorosos, com olor de marmelada, i ara què farem? Que giren al voltant de la mort de la seva mare quan ella només tenia 9 anys. Una absència que ha planejat al llarg de la seva vida i també de la seva escriptura. I com diu la petita biografia del llibre, ha forjat el seu caràcter de dona lluitadora i ésser sensible. Hi ha algun relat divertit, com fina com el tall d'un ganivet, en què descriu una anècdota gairebé increïble quan feia d'aprenent al taller del sastre Cardona. Tots els relats són sincers i traspuen autenticitat. Com deia en Joan Pons en el seu escrit de dia 15 d'abril en el diari Menorca, veus els personatges, entens els sentiments que els uneixes, t'identifiques amb els drames que pateixen i somrius amb les facècies paternals. Tots parteixen d'un record, però també hi ha petites dosis d'imaginació, ja que després de tant temps és difícil recordar fil per randa els esdeveniments, tal com ella, malgrat la seva bona memòria, reconeix. Per acabar, esmentaré el relat Retorn al país de la infantesa, perquè és on ens parla dels records compartits. És una pinzellada d'aquelles històries, aquelles anècdotes que Esconco Llorenç tant li agrada explicar a les trobades familiars i que formen part de la memòria dels 7 germans. La vida familiar es recomposa així, amb les veus dels uns i dels altres, com un trencaclosques, i malgrat el dolor i les dificultats d'alguns anys, és motiu d'alegria i de bon humor. Precisament, el fet de donar forma de llibre en els relats ha estat fruit del desig de ma mare de compartir les seves històries amb els germans. Una volta feta la feina de composició i impressió, van ser nosaltres, en Jordi i jo, que la vam animar a fer-ne unes quantes còpies més i donar a aquests relats l'oportunitat de ser llegits per molta altra gent. El llibre du 3 setmanes a la venda i hem d'agrair la bona acollida que ha tingut, que ens ha obligat a fer una segona edició. Ens hem ficat en aquesta petita i efímera aventura amb molta modèstia, però també amb il·lusió. I a vosaltres, els lectors, vos en donem les gràcies. I llavors, com a lectora, m'uneix a el que van dir en Joan Pons i na Guidellàs en el seu Facebook, animar ma mare a seguir escrivint. Moltes gràcies.